Presento el meu company també, Roger Malet. Som professors de l'escola del Departament d'Electrònica, Electricitat i d'Informàtica i vam veure que dintre de les energies que hi ha actualment renovables i alternatives hi ha una energia que està poc tractada, que és l'energia anomenada calor residual. És una energia o un calor que actualment no es pot recuperar eficientment. La nostra proposta permetrà, o està permetent, recuperar aquesta energia calorífica i convertir-la en energia elèctrica. El nostre sistema es basa en una tecnologia coneguda fa molts anys, del segle XIX, que és l'efecte Seebeck i l'efecte Peltier. Són dos efectes reversibles. Tot i ser dos efectes coneguts de fa molts anys, fins ara no s'ha aconseguit cel·les amb suficient eficiència com per fer-les útils. A part, la nostra tecnologia el que pretén no és utilitzar una cel·la on li posem una diferència de temperatura entre les dues cares i genera energia elèctrica, sinó que el que volem és unir moltes cel·les amb temperatures diferents. Que això és una cosa que fins ara no s'ha fet. Thank you.